Max! Max! Tu ja ho saps que t'està buscant mig barri? Però què fas aquí avui? Que què hi faig jo? Que què hi feu vosaltres? Com heu entrat? Són les coses de l'Albert. Quan no sàpiga el teu pare, ja veuràs. No li diguis que m'has trobat. Sí, home, i què més? Sisplau. O te'n vas a casa ara mateix o truco al teu pare perquè et vingui a buscar, m'has entès? Sí, ja hi vaig, tranquil·la, ja fot un camp. Pensa una mica. Què aconseguiràs així? No ho sé. Mira, si no te'n vols anar, et plantes i els hi dius. La teva mare no se't pot endur a la força. O no fugis més, home, que és una tonteria i no serveix de res, Té raó, no té sentit allargar-ho més. Vés a parlar amb ells. Sí, suposo que és el millor. Espera, que vinc amb tu. No, el més que hi vagi sol. Adéu. Adéu. On t'havies ficat? Això és igual. Ens has fet patir. Em sap greu. I ens has fet perdre l'avió. No me n'aniré. Sí que ho faràs. Doncs em tornaré a escapar. I què he de fer jo, Max? Digues, per què he vingut? No ho sé. Ara no puc anar-me'n sense tu. Max, supongo que hi paraves. Estàs bé? On has dormit? No tornis a fer, em sents? Que sigui l'última vegada que desapareixes d'aquesta manera. Mira, ja li he dit a la Clara i t'ho repeteixo a tu. No me n'aniré. I si m'hi obligueu em tornaré a escapar. Escolta. Si és això el que vols, així serà. Què dius? No penso deixar sol el Max. I tampoc em fa cap gràcia deixar que beguis fins a rebentar. Perdona, Clara, però no t'entenc, no? Que em quedo aquí, amb vosaltres. Però, escolta... Fins que deixis de fer el burro d'una punyetera vegada. Clara... Quim, què? tornem de seguida, Vale, adéu. Jo també marxo. Vindràs a dinar? Sí. I em sembla que tindrem un convidat. Dani, què hi fas aquí? A tu què et sembla? Dani, sisplau. Que t'has tornat boja o què? Escolta, la culpa ha estat meva, jo no... Tu calla, que t'hauria de caure la cara de vergonya. Dani, va, anem. Anem? On? Anem a parlar tu i jo, sisplau. Va, no compliquis més les coses. Sisplau. El Max té problemes. Que vingui a viure amb nosaltres. No vol venir. Clar, no vol venir. I per demostrar-t'ho, munta el numeret i s'escapa de casa. Que no ho veus? Et fa xantatge. I què? Que tu li segueixes el joc. Et sembla que és una bona manera d'educar un fill? Ai, no ho sé. Suposo que no. I no n'estic gens orgullosa del meu paper de mare. Ni ho vaig fer bé amb la Núria ni ho he fet bé amb el Max. Precisament per això m'he de quedar. Dani, collons, que és el meu fill. Jo sóc el teu marit. Per què no ho vols entendre? D'acord. Vols viure amb el teu fill? Fes-ho. Però no cal que te'n vagis a viure amb el Quim, tens la Núria... Ai, mira, si no ho vols veure... Què? T'agradaria que me n'anés a viure una temporadeta amb la meva ex? Doncs mira, si ho fessis per ajudar-la potser no m'importaria. Ja està, ja ho has dit, ho fas per ell, no pel Max. Dani. Però que no veus que aquest tio encara està penjat de tu? Dani. Ja no te'n recordes del número que et va muntar el dia del nostre casament? I de les vegades que t'ha trucat mig borratxo? Ai, mira, prou, no vull discutir més. No, ni jo tampoc. Tornant cap a casa. L'avió surt aquest vespre, ja tinc els bitllets. No me'n puc anar. Clara, Em quedo amb el meu fill. d'acord? Doncs adéu. Dani. Dani! Dani, sisplau, no vull que te'n vagis així. No sé què pensar, no? Sisplau, ho has d'entendre. Per una vegada a la vida vull fer les coses bé. Em vaig comprometre a educar el Max, a cuidar-lo, i ho he de fer. Si no em vaig amb tu li hauré fallat un altre cop. No puc deixar sola amb el problema. No vull que pateixis per tu. Dani, jo t'estimo. No has de tenir por.
Estimo, tio, em sents? Estimo. Escolta, et juro que no puc més, Tu menja i calla. Avui no m'espereu per dinar, Em quedo a l'Insti. Per què? He quedat amb la K. I tu què faràs? Aniré al Peris. Si vols et passo a buscar per la lampisteria i dinem junts. Molt bé. Sí, així després aniré a veure la Núria. Molt bé. Escolta, me'n vaig, que faig tard, Max, què faràs després de l'institut? Doncs no ho sé. Pensava quedar-me a jugar a futbol. Per què? El teu pare ha d'ajudar el David amb les obres, però em sembla que no en té gaires ganes. I jo vull que estigui ocupat, que no tingui temps per... ja m'entens. Sí. Què? Així t'espero al migdia? Sí. Molt bé. Adéu, Adéu. Què? A la tarda aniràs a casa el David. Doncs no ho sé, depèn de la feina. Per què? Doncs perquè pensava passar a ajudar-vos. Molt bé. Truca'm, Va, home, que si no, no acabaràs mai les obres. D'acord, ens veiem allà. Adéu. Adéu. No t'ha dit res, el Joel. No, Aquest tio és idiota. doncs em fa l'efecte que ho ha anat explicant a tothom. El què? Què vols que sigui? Allò. Segur que ho sap mitja classe. No ho crec. Que no? Doncs jo ja començo a estar mosca. El Joel és un capullo, però no tant. Ei, la bola. Espera, que jo també jugo. No, amb ningú, va, passa-la. Però de què vas, si us en falta un? Va, tio, no emprenyis, ja tens la K per jugar, no? Què vols dir? Res. No, va, digues. Va, tio, porta la bola. La vols? Doncs vés-la a buscar. Tu ets idiota o què? No et trenco la cara perquè... Per què? Va, digues. Nena, que ets un nena. Va passar d'ells, són idiotes. Hola. Hola. Com ha anat? Noia, estic ben rebentat. Un minut i sopem, Quina oloreta, què estàs fent? Truita. Truita de riu. Jo no tinc gaire gana. Per què? Què has menjat? Res. Si venim de casa el David. Doncs no ho entenc. Sempre que jugues a futbol arribes mort de gana. No has jugat avui. Ah, no? Per què? Havia d'anar a ajudar el Quim, no? Alguna cosa has de menjar? Va, vés a rentar-te les mans. Hosti, noi, estic baldat, Com ha anat amb el David? Bé. Jo he anat a casa la Núria. Saps a qui he vist? Aquí. El Jordi. Ara diu que vol muntar un negoci. Una botiga de vins, imagina't. La Núria està encantada amb la idea, però jo... no ho sé. Què vols que et digui? Tant de bo sigui veritat i pugui tirar endavant, però n'ha dit tantes al Jordi que jo no me'l crec. Tu t'imagines el Jordi venent vins? Doncs jo no, la veritat. A més que per vendre vins se n'ha de saber i ell no és que en sigui un expert, precisament. Què? No penses dir res? Clara. Ei, Bon dia. bon dia. Bon dia. Avui he dormit de conya. Ja t'han sentit roncar? Ei, que jo no ronco. Com que no? Et penses que no me'n recordo? Tu què, Max? No esmorzes? No tinc gaire gana. He sentit que llevaves d'hora. Sí, havia d'estudiar. És que tinc un munt de feina. Vaja, conec el tema. No et queixis, No em queixo, no. Però avui no podré anar a Cal David, Quim? No li porten les rajoles fins demà? Ai, no pots ajudar a fer una altra cosa? Clara, espera. Escolta'm.
Si el que vols és matar-me a treballar tranquil·la, que ho estàs aconseguint. Però si tenim-me controlat i et conformes, et proposo una altra cosa. Què? Anem al cine? Tots tres? Què me'n dius, Max? Fem un Chicago? No, jo no puc. Oh, home, no fotis. Si no, no acabaré. Molt bé, doncs. Anem-hi tu i jo? Molt bé. Què anem a veure? La que vulguis. Tries tu i després m'ho dius. Au. Adéu, Max. Adéu. Adéu. Perdona. No passa res. Passes a buscar a les 6? Tant d'hora? Com vulguis. Molt bé, doncs. Fins després. Adéu. Adéu. Max, et passa res? A mi? Sí, últimament estàs desganat i et noto estrany. És pel teu pare? No. Ara estic més tranquil. Segur? Sí. Ei. Què? Que jo també he tingut 16 anys, encara que no t'ho creguis. Si necessites parlar amb algú, només vull que sàpigues que ens tens a nosaltres. El Quim i a mi. No, si no vols no m'ho diguis, però... Que tens? Problemes amb una noia? Al contrari. Dani, què? No penses contestar les meves trucades? Va, sisplau, truca'm. Avui me l'he plegat d'hora, I la pel·li tampoc estava malament. Sí, ha rigut molt. Clara, encara no t'he donat les gràcies. El Max necessitava que... Sí, ho sé, però de tota manera gràcies. Sé que la situació et porta problemes. Sí, no és fàcil. Sobretot pel Dani. No n'has tingut més notícies? No, el truco però no em contesta. Quina merda. Va, no ens posem tristos. Vols un cafè? No, millor anem a casa, Com vulguis. Va. No, han anat al cine. No crec que triguin gaire, Sí, bé, millor. Gràcies. Sí, ja li diré. Espera, que ara arriben. La seqüència de la banyera és que ha sigut... Què? Com ha anat? Bé, noi, feia molt de temps que no reia tant. Vaig al lavabo, ara. És el Dani. Dani. Hola, amor meu. Com estàs? Sí, bé. Hem anat una estona al cine. Què? Què dius? Escolta, que t'he dit que només hem anat una estona per aïllar-nos i... Dani, però què vol dir aquest to? Escolta, què et penses? Dani, fes el favor. No, ells també són la meva família.